Imatges de l'arribada de la consellera Marina Geli a la inauguració el passat 2 de juliol del nou Hospital General de Sant Boi. Com poden veure, el descontrol per part de les autoritats policials i els encarregats de mantenir la seguretat dels assistents va ser abundant a l'entrada del complex, on es manifestaven els treballadors en contra de la retallada de sous d'un 5%. A part d'haver de sotmetre'ns a la pressió de l'entrada, vam comptar amb el suport de les encarregades de protocol, de presidència i del propi hospital. Tot i això, va ser inevitable la topada amb algú que ens dificultava la nostra feina, com ja és de costum. És igual. A part, se'ns va denegar el permís a tots els mitjans que van assistir a la inauguració a l'accés a determinades zones que van visitar les autoritats i acompanyants. Amb un sobrecontrol i viatges exagerats, podíem veure escenes com aquestes. Llevat aquests incidents inicials, la resta de l'acte va transcórrer amb relativa normalitat, tot i la contínua protesta dels treballadors a la part de fora de l'edifici. A la inauguració hi van assistir alcaldes i regidors dels ajuntaments al voltant de Sant Boi, que conjuntament amb el president Montilla i la consellera de Sanitat Marina Geli i els càrrecs directius a l'hospital van fer un recorregut visitant els espais més comuns del funcionament del nou parc sanitari. Ens deien el poble dels bojos, que ara ens ho diuen, però ho hem portat això amb alegria, ho hem portat, doncs jo crec que hem fet de l'estigma virtut. I no ens costa res cantar que som de Sant Boi i bonica vila, som del poble dels bojos, que sempre canten i sempre riuen. I ho fem, doncs, convençuts de que això és un símbol de la ciutat en positiu. I ara estem passant del poble dels bojos a la ciutat de la salut mental, a la ciutat de la salut, i crec que ho fem convençuts de que aquest és un camí de treball. Aquest nou complex hospitalari impulsat per la Generalitat i els Germans a l'Ordre de l'Hospitalari a Sant Joan de Déu compta amb els més avançats sistemes de la comarca i suposarà la unificació de l'oferta sanitària en un sol edifici. A part, permetrà l'oportunitat de proseguir amb el pla de reconversió del projecte dedicat a la salut mental i oferirà un ampli ventall de serveis sanitaris a tota la comarca. L'espai ha estat dissenyat de forma modular, permetent la funcionalitat actual i futura en base a la cobertura de les necessitats actuals i les que puguin generar-se. Però a més que a partir d'ara, ja fa dies, uns quants dies, les persones amb malaltia mental entren per la mateixa porta de les urgències que les persones amb un altre tipus de malaltia. S'ha trencat, per tant, hem trencat, i aquest és un exemple de canvi importantíssim. I en aquest hospital també hem vist amb el president un nen recient nascut. Un nen peruà d'una àvia que porta 20 anys a casa nostra i que simbolitza també el que vàrem decidir que aquí seria una part important per al Baix Llobregat d'atenció a la salut materno-infantil. Alguns dels equipaments que, com aquest, ara s'estan posant en marxa van començar tot just abans que arribés la crisi econòmica. Aquest va començar a construir-se l'any 2007. Encara l'economia anava bé. Al segon semestre de l'any 2007 hi havia símptomes clars del que va arribar després, l'any 2008, d'una crisi. Malgrat la crisi, el país necessita i està tenint els equipaments sanitaris i d'un altre tipus que una societat com la nostra requereix. Per recuperar endarreriments, per omplir forats, per equilibrar el territori, no reequilibrar, perquè a vegades parlem de reequilibri com si en el passat, fa un segle, s'hagués produït aquest equilibri, per equilibrar el territori. Aquesta comarca en concret necessitava d'aquests equipaments, en aquest cas sanitaris, hospitalaris, com l'hospital que es va inaugurar a Sant Joan d'Espí, o com aquest hospital, o com la millora d'altres hospitals de la comarca que també hi ha en marxa. Arrel de la recent baixada dels salaris dels treballadors de sanitat en un 5%, aquests van aprofitar la visita de les autoritats per fer-los arribar el seu malestar i disconformitat amb la mesura. No en va, ja que després de tota la visita, la consellera Geli va fer referència a les protestes en el seu Parlament de la següent manera. Per altre costat, són gent de treball, són gent de respecte, són gent de diàleg, com els he dit, en els treballadors que en realitat el que estan fent és patint per la sostenibilitat del sistema sanitari. Els he dit que jo soc i em sento una treballadora política al servei de la sostenibilitat d'aquest sistema sanitari, que arribarem a un acord si el diàleg forma part clarament de la nostra estratègia.
avui ha vingut les personalitats de l'administració a fer la inauguració oficial del nostre hospital, que funciona des del dia 11, però, clar, el passat dia 30 ens van fer la retallada salarial per la crisi, que sempre acaben pagant els mateixos, i estem aquí fent una protesta a l'administració perquè entenem que prou de que paguem sempre la crisi els mateixos. Tenim un conveni de sector, la sanitat concertada té un conveni propi que s'està negociant i demanem a l'administració que empenti a negociar a la taula de negociació del conveni de sector perquè tenim el conveni parat i a sobre ens estan retallant els sous.